Als Estats Units hi ha més persones obeses que qualsevol altre país del món, però a la majoria no els agrada estar grasses. Es calcula que uns 50 milions d'americans fan dieta. Un 90% d'aquestes dietes no reeixen. Per què costa tant perdre pes? És potser perquè les persones només fan veure que fan dieta? Diuen que mengen menys, quan en realitat és mentida. En aquesta unitat utilitzarem l'estadística per entendre millor com funcionen les dietes i descobrirem, a partir de l'estudi de la relació lineal entre dues variables, que perdre pes és una cosa més difícil que retallar el consum d'aliments i prou. En explorar les relacions lineals, veurem que el mètode dels mínims quadrats ens permet afirmar si una línia descriu una relació millor que una altra. Veurem que la línia que es considera més il·lustrativa, segons aquest mètode, s'anomena línia de regressió mínim quadràtica. Aprendrem a obtenir l'equació d'aquesta línia a partir dels punts de les dades. I aprendrem que podem emprar la línia mínim quadràtica per fer prediccions, però cal fer-ho amb cautela. René Kalonsky fa molt de temps que lluita per controlar el seu pes. Perdo pes. Deixo de fer dieta i el torno a recuperar. Vaig a un altre metge, faig igual. Prenc la medicació, no la prenc correctament per la manera en què me l'han receptada i torno a perdre pes. Llavors deixo de primar-me i després el meu pes va oscil·lant. Ara augmenta, ara disminueix. He arribat a pesar 125 quilos i cada vegada que vaig pel carrer hi sento un grup de gent que riu. M'imagino que es riuen de mi. La veritat és que emocionalment era molt dur. Però el cas és que com més trist em posava, més menjava. Amb l'ajut dels endocrinòlegs d'una clínica de tractament de l'obesitat a Filadèlfia, René va perdre 50 quilos, però ara, tot i que segueix una dieta de 800 calories al dia, li costa aprimar-se més. Sembla, pel que diu la bàscula, que has perdut uns 600 grams aquesta setmana. Està bé, però és la mateixa frustració de sempre. Continuo retallant més i més el menjar i no m'aprimo pas. Sempre em passa igual amb el pes. Aquest és el problema que tenen les persones com René que fan règim. Al començament, a mesura que reduïa el consum d'aliments, el seu pes també disminuïa. Però després, tot i que continuava reduint la quantitat de calories, el pes s'estabilitzava i pràcticament deixava d'aprimar-se. Investigadors de Filadèlfia van fer un estudi amb la intenció d'esbrinar per què les persones com René deixen de perdre pes i van aïllar dos factors que volien investigar. El primer factor és el metabolisme, és a dir, el nombre de calories que cremem cada dia. El metabolisme, o ritme metabòlic en repòs, és la quantitat d'oxigen que consumim en un període de 24 hores. El segon factor és la massa magra, és a dir, tot el pes d'un cos que no és greix. La massa magra és la part del cos on té lloc la combustió de calories, mentre que el greix és on s'emmagatzema energia. Pesar les persones sota l'aigua permet distingir la massa magra que s'enfonsa del greix que flota. Al començament de l'estudi es va mesurar el metabolisme i la massa magra de cada individu i a mesura que anaven perdent pes es tornaven a mesurar aquests factors. El pes corporal total és la suma del pes de la massa magra i del greix. Quan les persones s'aprimen, perden massa magra i greix, però arriba un moment en què la pèrdua de massa magra s'alenteix o s'atura. Aquí tenim un gràfic de dispersió de les dades simplificades de 12 persones al començament de l'estudi. Els investigadors pensen que els canvis de la massa magra podrien ser responsables dels canvis del metabolisme. Això seria, doncs, la variable explicativa que va a l'eix horitzontal o eix X. La variable de resposta, el ritme metabòlic en repòs, va a l'eix vertical o eix Y. Hi ha una clara associació positiva entre les variables. A mesura que X creix, Y també ho fa. I el patró de la relació és aproximadament lineal. És a dir, els punts formen una mena de línia recta. En un cas així, sovint el que volem és poder traçar una línia amb les dades per resumir l'associació entre les variables i fer prediccions. Però com podem traçar la línia? Hi ha una sèrie de possibilitats diferents. Quina línia és la millor? Volem una línia que sigui tan a prop dels punts com es pugui. Com sigui que volem predir la variable de resposta Y, una bona línia serà la que sigui a prop dels punts en direcció vertical o direcció Y. Per tant, hem d'aconseguir reduir al mínim possible les distàncies verticals entre els punts i la línia. Una línia raonable passaria per sobre d'uns punts i per sota d'altres, com aquesta. Per il·lustrar millor aquesta idea, utilitzarem un gràfic amb només 3 punts. A mesura que anem movent la línia, algunes de les desviacions verticals es fan més grans i d'altres més petites.
No les podem reduir totes de cop. Com podem mesurar la separació entre la línia i els punts? Mesurem-ho primer des dels punts fins a la línia en direcció vertical. Trobem que algunes desviacions són positives i d'altres negatives. Però si quadrem les desviacions verticals, els quadrats són tots positius. Sumem llavors les desviacions quadràtiques. Com més alt és el resultat, més gran és la separació entre la línia i els punts. Per tant, volem la línia que fa que la suma dels quadrats de les desviacions verticals sigui tan petita com es pugui. Si una línia compleix aquest requisit, vol dir que satisfà el criteri dels mínims quadrats. D'aquesta línia en diem la línia de regressió mínim quadràtica. Ara que ja tenim una idea bàsica del que és la línia de regressió mínim quadràtica, la podem utilitzar per fer prediccions. Aquesta és la línia de regressió mínim quadràtica de l'estudi sobre les dietes. És la millor línia per predir Y, en aquest cas el ritme metabòlic, a partir d'X, en aquest cas la massa magra. Per tant, coneixent la massa magra d'una persona, hauríem de poder predir quin serà el seu ritme metabòlic emprant la línia que hem trobat. Provem-ho amb un dels individus de l'estudi. Abans de fer règim, la massa magra d'aquesta persona pesava uns 42 quilos i el seu ritme metabòlic era de 1.200. Després de fer dieta va perdre 9 quilos de massa magra. D'acord amb la línia que hem trobat, el seu ritme metabòlic hauria d'haver disminuït fins a 990 aproximadament. Però, de fet, va disminuir més, fins a 913. Si aquest fos un cas aïllat, podríem atribuir aquest descens a variacions naturals. Però, a gairebé cada cas, el ritme metabòlic descendia lleugerament per sota del valor pronosticat a partir de la línia de regressió original. Aquest resultat inesperat va ajudar els metges a entendre millor per què és tan difícil aprimar-se fent règim. Si reduïm el consum d'aliments o si ens privem de menjar, un dels mecanismes d'adaptació innats a l'home que li ha permès de sobreviure en èpoques de fam és la capacitat per a cremar menys i menys calories com menys aliments pren. Això li permet de sobreviure un temps 3 vegades més llarg que si no fos capaç d'alentir el ritme metabòlic. Sembla, doncs, que cada vegada que ens veiem privats d'aliments o que fem dieta, ens resulta més fàcil alentir el nostre ritme metabòlic. Això significa que cada vegada que fem règim tendim a perdre pes més lentament i quan deixem la dieta és normal recuperar el pes més ràpidament. Aquest canvi del ritme metabòlic explicaria els problemes que tenen les persones que fan règim per perdre els quilos de més. I això no vol dir necessàriament que no segueixin la dieta de manera estricta o que no tinguin prou força de voluntat per controlar el consum d'aliments, sinó que indica que, de fet, el cos fa servir mecanismes que s'esforcen a compensar els canvis que li hem intentat imposar. Però, d'altra banda, tampoc no significa que el problema no tingui remei. El grau de descens del ritme metabòlic és relativament petit i de cap manera insuperable. Aquesta informació pot ser útil per persones que fan règim, com la René. Si entén com el metabolisme del seu cos treballa en contra de l'èxit de la seva dieta, podrà acceptar els límits del seu programa de pèrdua de pes. Sé que ara tinc el pes amb què m'hauré de conformar. Sé que he fet tot el que he pogut i que ja no puc arribar més lluny d'on he arribat. El que puc fer ara és mantenir-me en aquest pes, cosa que no havia fet mai abans. Ara sabem que la línia de regressió mínim quadràtica és la que s'acosta més a les dades. Però com podem trobar aquesta línia? Bé, aquest és un problema matemàtic amb una solució relativament fàcil. L'equació de qualsevol línia recta ha de donar I igual a x vegades m més b. En aquest cas, la línia dona un valor predit d'I. Per tant, en direm I barret per recalcar que es tracta d'una predicció. Trobar la línia a mà és una mica cansat. Però val la pena seguir el procés pas a pas, perquè entengueu millor d'on surt la línia. M, com sempre, és la inclinació de la línia. Com sigui que el nostre objectiu és trobar la línia amb una inclinació que faci possible una separació vertical mínima de tots els punts del gràfic, hem d'utilitzar tots els punts per calcular M. Aquesta és la fórmula. Sembla complexa, però consta només de 3 quantitats. N, el nombre d'observacions, el valor X de cada observació i el valor I de cada observació. Les sigmes gregues simplement signifiquen que cal sumar aquests valors per a totes les observacions. Tenim tot el que necessitem per solucionar aquesta equació. La cosa més fàcil és introduir a l'equació el nombre d'individus, però per la resta necessitem una taula dels valors d'X i Y per als individus de l'estudi. Sumem els valors X i posem el resultat aquí i aquí. Fem el mateix amb els valors Y. Aquí posem el resultat de la suma de tots els valors quadrats d'X. Finalment, posem la suma dels productes de tots els parells X i Y aquí. Quan fem el càlcul aritmètic, obtenim
una inclinació de la línia de 24,03. També cal que trobem bé l'ordenada del punt en què la recta talla l'eix Y. Per trobar-la fem servir una altra equació més senzilla. Y barra és la mitjana dels valors Y per cada observació. Per tant, només cal que dividim la suma de tots els valors Y, que ja tenim, per 12 i ho posem aquí. Fem el mateix amb els valors X. Ja coneixem M. Fent el càlcul aritmètic obtenim B igual a 201,88. Ara hem trobat l'equació de la línia mínim quadràtica d'aquestes dades. És Y barret igual a 24,03x més 201,88. És fàcil traçar la línia un cop coneixem l'equació. Només cal agafar dos valors X adequats, introduir-los a l'equació i trobar els valors Y corresponents. Després tracem aquests punts i dibuixem la línia que els travessa. Ara podem calcular la línia mínim quadràtica. Afortunadament, moltes calculadores tenen ja la fórmula programada de manera que només cal introduir les X i les Y. Però no es tracta només d'introduir números en una equació o d'aplicar una fórmula de forma rutinària. Es tracta d'entendre la idea dels mínims quadrats i aplicar-la on s'escaigui. Si apliquem el mètode de manera sistemàtica, podem ajustar una línia mínim quadràtica a qualsevol grup de dades. Per exemple, aquí tenim les dades corresponents a l'assecament del blat, un tema d'importància vital per als agricultors. X és el nombre de minuts que funciona l'assecadora i Y és una mesura del grau d'humitat del blat. Hi ha una associació negativa, però la funció que formen els valors del gràfic és corbada, no pas lineal. Aquesta línia mínim quadràtica és perfectament correcta des del punt de vista matemàtic, però senzillament no és la funció correcta per a aquestes dades. No té sentit ajustar una línia a un patró no lineal. Fins i tot, quan el gràfic de dispersió mostra un patró lineal, pot no tenir sentit fer una predicció a partir de la línia mínim quadràtica, si la X en qüestió queda fora del grup de valors emprats per ajustar la línia. Aquí hi ha el gràfic del sou de 3 anys d'una dona. Fa 2 anys va agafar una feina a hores en un restaurant de menjars ràpids i va guanyar $6.000. L'any passat va treballar jornada sencera per $11.000 i aquest any l'han ascendida i guanya $23.000. La línia de regressió d'aquests punts té aquest aspecte. Ara, amb aquesta línia i la seva equació, podríem predir que si la dona continua a la mateixa feina 7 anys més, arribarà a guanyar uns $67.000. El problema d'aquesta predicció és que fa una extrapolació fora dels límits de les dades de què hom disposa. Se suposa que el patró lineal simplement continua. Tot i que ens agradaria prou, els sous no solen augmentar linealment gaire temps. Recordeu que quan estudiem un gràfic, primer cal que intentem identificar un patró general i després els punts que queden fora d'aquest patró. La relació global entre X i Y en aquest gràfic de dispersió és més o menys lineal. Hi ha també un element que destaca de la resta. Aquest punt d'aquí. Si aquest punt no fos aquí, la línia de regressió mínim quadràtica tindria aquest aspecte. Hi ha una bona distància des del punt extrem. Si afegim aquest punt sol, la línia mínim quadràtica baixa fins aquí. La línia mínim quadràtica sempre redueix al mínim el total dels quadrats de les distàncies verticals. Per tant, no es pot permetre en absolut saltar-se aquest punt aïllat. Un punt únic que estigui apartat dels altres en la direcció d'X pot influir molt sobre la línia mínim quadràtica. Si veieu un punt com aquest, comproveu que sigui correcte i recordeu que pot tenir una gran influència. En aquesta unitat hem après la fórmula per calcular la línia de regressió mínim quadràtica. Es tracta d'una eina estadística molt comuna, ja que predir una variable de resposta Y a partir d'una variable explicativa X és un problema que es planteja de manera habitual. També hem après que abans d'utilitzar aquesta fórmula cal decidir si una línia és realment el patró apropiat per als valors del gràfic. Cal extrapolar amb molta cura i anar amb compte amb valors extrems que puguin influir de forma decisiva sobre els nostres càlculs.